Em dic Carolina Beltrán, doctora en Economia Aplicada, i us vull presentar la tertúlia que farem aquest dimarts, dia 10 de febrer, a l'Ateneu de Mó, que estarà dedicada a l'economia de Menorca. Xerrarem sobre el seu passat i el seu present, i sobretot el seu futur, del model econòmic que Menorca ha tingut, de l'anomenada Via Menorquina del Creixement, que fou aquella mítica i tan coneguda manera de créixer de Menorca, que va donar lloc a una obra que es va titular La Via Menorquina del Creixement, escrita l'any 1977 pels autors Ferrer, Marimon i Sorís, economistes catalans, i veurem i xerrarem sobre com i quan aquesta via menorquina del creixement, aquest model econòmic que era propi de la illa, es romp, veurem les causes, veurem les conseqüències i sobretot parlarem de quin moment tenim ara i sobretot del model que volem de Menorca cap al futur. Quines han de ser les bases per construir un nou model econòmic que ens permeti avançar i créixer amb optimisme i esperança dintre un món global i terciaritzador.